Volia agrair als organitzadors de la jornada que ens hagin convidat a presentar un projecte que tot just avui compleix 5 anys, amb la qual cosa no hi ha millor manera de celebrar-ho que en una jornada d'aquest tipus. D'altra banda, també felicitar els companys de taula. Hem tingut ocasió d'explorar les experiències que avui ens presenten. Algunes d'elles hem tingut oportunitat d'escoltar-les en altres ponències, ens semblen totes molt interessants, i segur que n'aprendrem tots col·lectivament de cadascuna d'elles. Bé, a partir de l'encàrrec que se'ns va fer i tenint en compte els 10 minuts que tenim per exposar el projecte, vam intentar sintetitzar en una única diapositiva que era la comunitat de recursos humans, que és això de l'acord. No? Veureu que tota la presentació volta a través d'aquestes tres grans esferes. D'una banda, el que és el departament que impulsa això, d'una altra banda, el que és l'espai presencial, o xarxa, o també anomenada xarxa acord, 59 directors de recursos humans impulsant activament el projecte, i l'espai virtual, un espai restringit format per 1.400 professionals dedicats a la gestió de recursos humans en l'àmbit públic. Tot això partint d'un repte, d'una missió, una missió que la vam batejar com la gestió del coneixement, és a dir, compartir experiències al voltant de la gestió del coneixement en matèria de recursos humans. Altres objectius més subliminals que hi havia al darrere d'aquesta premissa partien de l'enfortiment de la figura del gestor de recursos humans en les seves diferents facetes, enfortien aquesta solitud en la que es troba en moltes administracions públiques a l'hora de gestionar i desenvolupar persones, conscienciar i sensibilitzar a la resta de comandaments de la resta de les organitzacions en la que una de les seves tasques associades, una de les seves responsabilitats principals és la direcció també de persones. No és aquesta una tasca exclusiva del director de recursos humans, sinó de qualsevol comandament de qualsevol entitat pública, evidentment també en el marc privat. I d'una altra banda, també sensibilitzar els propis gestors de recursos humans de la importància de diferenciar entre el que és la simple i pura administració de personal, aquella que es concep com la més reglada, la més normativitzada, la que suposa fer les nòmines, concedir permisos, atorgar llicències, etc., i el que és realment anar més enllà i dissenyar veritables rutes professionals, desenvolupar persones en les organitzacions, fer quelcom més que és l'administració pura i dura de personal. Per arribar a aquest punt, es va partir ara fa 5 anys i 3 mesos d'un treball de camp basat sobretot en entrevistes personalitzades amb tots aquells actors que ens semblava interessant que formessin part de la xarxa ACOR, de la comunitat de recursos humans, i també influint-nos del vessant acadèmic de tot això. Jo destacaria sobretot dues grans habilitats o dues grans aspectes a millorar que vam detectar en aquest procés. D'una banda, que quan ens vam veure amb els 60 directors de recursos humans dels ajuntaments més grans de la província de Barcelona, i aquí estem parlant tant de l'Ajuntament de Barcelona com de l'Ajuntament d'Arenys de Mar, vam corroborar que estaven sols absolutament en la gestió. No es coneixien, no eren capaços de compartir, de contrastar. Això que en altres professions potser no és tan important, en un àmbit com és la direcció de recursos humans és clau, perquè si tu no tens aliances, no tens agents amb els que compartir i sobretot contrastar indicadors, dades, experiències, etc., vas perdudíssim. D'una altra banda, corroborar com qüestions, funcions que havíem de desenvolupar de forma homogènia es feien de forma heterogènia, és a dir, cada maestrillo tenia su librillo, mai millor dit. Això en la gestió pública i en la gestió de recursos humans, amb un compendi normatiu de més de 400 normes, és un error. És a dir, ha arribat el moment en el que les organitzacions han de compartir. I aquelles organitzacions que són líders, i són líders en la gestió de recursos humans, han d'arrossegar, han d'explicar aquelles experiències per poder-les compartir amb la resta de professionals. Nosaltres diferenciem molt entre el concepte de comunitat de pràctica més associat al plànol virtual del que és xarxa. Nosaltres, com a en l'espai presencial, definim xarxa com aquelles entitats que d'alguna manera treballen conjuntament per assolir una sèrie d'objectius col·lectius, però que sobretot decideixen.
L'objectiu és decidir. Ens hem de preguntar si té sentit que un policia local percebi una nòmina diferent a l'Ajuntament de Mataró respecte a l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat. Evidentment aquest és un exemple molt gràfic, però podríem traslladar-ho a la totalitat de condicions de treball i indicadors de gestió que tenen a veure amb l'administració pública. Diferenciant del que és la comunitat. La comunitat l'entenem com un grup de professionals que interactuen, que comuniquen, que es comuniquen, que intercanvien, però que sobretot a través de la comunitat intentem formar les organitzacions a partir dels processos d'aprenentatge dels propis membres de l'organització. Per tant, el coneixement adquirit que s'assoleix en aquest marc té l'objectiu d'expandir-lo en la pròpia organització. Bé, els membres de la comunitat, els usuaris de la comunitat, ja he parlat de que en les dues esferes són diferents. En el cas de l'espai presencial estem parlant de 59 directius de recursos humans, és el que nosaltres anomenem com a socis, i la formen tots aquells ajuntaments més grans de la província que superen els 10.000 habitants. En el cas de l'espai virtual tenen accés a aquesta comunitat diferents llocs de treball, diferents categories professionals, absolutament totes, sempre que estiguin dedicats a la gestió de recursos humans o a la gestió organitzativa. Diferenciem entre el que és un membre i un convidat a partir de la identificació del client de la Diputació de Barcelona, que no ens podem oblidar que són els ajuntaments. Ara bé, ja us podem dir que tenim molts convidats de la resta d'administracions catalanes i també de la resta d'administracions espanyoles. Sobre el que fem, sobre els productes que generem en el marc de la comunitat. Bona part d'ells es traslladen a l'espai virtual i per tant hi tenen accés a aquests 1.400 professionals, però dir-vos que en el marc de l'espai presencial hem generat 5 grans projectes que aporten molta dada, molt indicador, i que permet al director de recursos humans anar a processos de negociació o decidir en el si de la seva pròpia organització a partir de dades comparades, a partir del benchmarking, saber exactament a on estàs i en quin moment. Bé, de forma molt gràfica, el web contempla la totalitat d'aspectes que veieu en la diapositiva. Un dels objectius bàsics a l'hora de crear aquests dos espais era classificar el coneixement. Tot aquell coneixement dispers que hi ha a la xarxa el volíem fer-ho nostre i d'alguna manera classificar-lo a partir de grans eixos de coneixement. Absolutament tots els recursos que hi ha a l'espai virtual, parlem d'una consulta, parlem d'una norma, parlem d'un llibre, etc., estan classificats en dos grans ítems. Un subsistema, 10 subsistemes, 84 processos, per facilitar sobretot les cerques ràpides del personal. Bé, l'espai presencial evidentment treballa a partir d'un mapa de processos i el desenvolupament de procediments descrits. Un dels aspectes bàsics de la comunitat és la comunicació. Comunicació entesa en l'espai presencial, evidentment in situ, és a dir, els directius de recursos humans es veuen cada trimestre, tenen una mitjana de 20 sessions anuals, però a més aquestes sessions continuen virtualment a través de llistes de distribució. Una de les eines, sigui perquè som una generació analògica i encara no digitalitzada, però una de les eines de més èxit. S'intercanvien prop de 150 missatges mensuals dins de les llistes de distribució. El que preteníem és que el gestor de recursos humans tingués 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, la possibilitat de contrastar. Bé, eines de comunicació a l'espai virtual, doncs les més conegudes, fòrums, blogs, etc. Crec que és important traslladar que això no hagués estat possible sense aquests espais presencials, aquestes sessions de treball. Nosaltres entenem que les idees es poden transmetre, però al final les emocions es contagien. I si no és en un espai de tu a tu, cara a cara, és difícil que això triomfi. Bé, alguns indicadors dels dos espais, perquè sóc fora de temps, em sembla a mi, tant indicadors de l'espai virtual com de les sessions de treball. Estem molt contents tant dels dos espais per l'afluència i per l'assistència en tots ells. El futur de l'acord passa sobretot, i això no és un aspecte, és un repte que encara no hem assolit, passa sobretot per prendre decisions col·lectives. Aquests 59 directius de recursos humans
ja contrasten, ja saben exactament quina posició ocupen en el seu mercat. Ara toca decidir, que és el més difícil. En aquesta tasca pensem que hem d'involucrar els electes, els polítics, perquè al final són els qui d'alguna manera decideixen. I aquest és un repte que ens hem marcat per a aquest any que ve. Primer de tot, institucionalitzar la relació, que cada ple de cada ajuntament aprovi què suposa formar part de la xarxa COR i a partir d'aquí prendre decisions col·lectives. I des del vessant més virtual, doncs evidentment, adaptar-nos als nous temps. Ja estem a la totalitat de xarxes socials presents a través dels diferents apartats que tenim. Hem fet avenços en l'exploració del web 2.0 i evidentment estem registrant la totalitat de continguts que produïm i que, fixeu-vos, no només produïm des d'un punt de vista teòric sinó sobretot pràctic. La totalitat de continguts que figuren a l'espai web estan validats per persones que s'hi dediquen a la gestió de recursos humans. Per tant, no estan validats per acadèmics. La bibliografia, els articles de referència, la literatura grisa, ja hi és, i de fet la tenim classificada en l'espai web. Ara del que es tracta és de baixar la pràctica, de baixar el terreny, no? Res més, agrair-vos, he anat molt ràpid. Jo, si voleu contrastar i tenir accés, un accés puntual restringit a l'espai web, estarem encantats de donar-vos accés i a la vostra disposició per qualsevol aspecte o comentari. Moltes gràcies.